Per cert, que els veïns de Mas Iglesias, on se celebren els concerts vermuts de la Festa Major, estan molt molestos amb la Regidoria de Cultura perquè aquest cap de setmana celebren les festes al barri i tenien previst fer un acte el diumenge 27. Concretament, una plantada de roses per arranjar el parc del Roserà que hi ha a Mas Iglesias. Un acte que asseguren, tot i que tenien pactat amb les regidories de Relacions Cíviques i la de Via Pública, el titular de Cultura, Daniel Recasens, els ha prohibit. No estan en contra dels actes de Festa Major al barri, però sí del to i les formes amb les quals se'ls ha tractat. És un acte de molta prepotència per part del regidor Dani Recasens, el nom i apellit, molta prepotència i vergonyós, perquè home, un regidor la primera cosa que té que fer, jo crec que un acte de Festa Major, i menys a Reus, no es preparen un mes ni en dos ni en tres, sinó que es preparen molt temps, no? I, home, ell s'hi tenia que posar en contacte en l'associació de veïns dient que el que pensàvem fer perquè se pot fer conjuntament i nosaltres si tenim un acte preparat per un dia que des de qualsevol regidoria vulguin fer, doncs nosaltres l'atracem. No hi ha cap problema en això. Però, home, de comunicació, zero, zero. Per tant, és un tio molt prepotent, és un tio que si li va gran a la regidoria que plegui, que n'hi ha d'altres. Per cert, que l'Ajuntament de Reus, consultat per aquest mitjà, assegura que hi hauria hagut un malentès i que s'està buscant una solució, però que en cap cas no s'ha vetat cap pacte ni amb les Iglesias ni en cap altre barri de la ciutat.